La pretemporada de Fórmula 1 2017 ja s'ha acabat i ho ha fet el circuit de Barcelona-Catalunya. Després de 8 dies de proves, els equips ja només pensen en la primera cita de l'any que s'ha de fer el 26 de març al circuit d'Albert Park a Melbourne, Gran Premi d'Austràlia, la primera de les 20 curses que formaran el calendari d'aquesta temporada. I en el dia que hem conegut la mort de Jean Surtees als 83 anys, ens ha deixat l'únic pilot de la història capaç de guanyar títols mundials de Fórmula 1 i de motociclisme en la seva cilindrada reina. Kimi Raikkonen s'ha convertit en l'home més ràpid a rodar en aquest circuit de Barcelona-Catalunya, ja que avui ha marcat el millor temps de totes aquestes jornades de proves que han estat realitzant els equips. El seu company a Ferrari, Sebastian Vettel, ha amagat cartes probablement, no ha demostrat tot el potencial del cotxe de Maranello, a pesar que s'intueix com bé saben els equips rivals, com ara Mercedes, que no se'n refien dels italians, tot i que ells han estat els que han pogut rodar més quilòmetres sobre l'asfalt de Montmeló. Concretament, 5.102 quilòmetres han fet Valtteri Bottas, una de les grans sensacions d'aquest test de pretemporada, i Lewis Hamilton, el gran favorit pel títol del 2017. Darrere dels Ferrari i darrere dels Mercedes, una enorme igualtat encapçalada per Red Bull, que de moment deixa més dubtes, més incerteses que veritats després del que hem vist al circuit de Barcelona-Catalunya. Encara molta feina per fer per l'equip que tècnicament dirigeix Adrian Newey. Però han sorprès especialment i positiva Williams, també Renault, Force India i, per què no dir-ho, Toro Rosso. Li ha costat, però finalment Carlos Sainz ha quallat una bona actuació amb el tercer millor temps a l'última jornada i el seu primer simulacre de cursa. Això és la cara de la moneda, amb un Sainz que ha completat 1.428 quilòmetres. La creu, i sobretot pel que fa a l'actuació dels pilots espanyols, és Fernando Alonso i l'equip McLaren. Alonso ha estat el pilot que ha fet menys quilòmetres al circuit de Catalunya, 884, que contrasten amb els 2.924 que ha fet Valtteri Bottas. McLaren només ha completat 1.977 quilòmetres amb un reguitzell de problemes, sobretot de caire elèctric, que de moment fan patir de cara a la primera cursa de la temporada. Però el Mundial serà molt llarg i, evidentment, els homes de Woking tenen prou experiència com per redreçar aquesta trajectòria. A la cinquena cursa de la temporada, els pilots tornaran al circuit de Barcelona-Catalunya en ocasió del Gran Premi d'Espanya que s'ha de fer del 12 al 14 de maig. Tornaran amb molta informació a Montmeló i amb 4 proves ja disputades. Segur que tu les seguiràs, però res millor que fer-ho en viu i en directe al circuit de Barcelona-Catalunya. No hi faltis, t'hi esperem.